faig una miqueta marxa enrere, marxa endavant, eh? Per no perdre el contacte amb tot el que hem après. Recordem que en cada un dels nivells del model global real, que són aquests nivells que estan aquí amb els números aquests, de 0 al 9, en cada nivell es pot trobar els 26 punts del model mental. Per tant, inclús podríem dir que aquest model real no és res més que un llibre en els quals hi ha cada pàgina és un nivell d'aquestos. I a més em penso que us vaig entregar una altra cosa com aquestes, perquè en comptes de 10 n'hi havia 100. Eh, que 100? Sí. Aquest està tot explicadet aquí, subdividit. Doncs, que cada, és un llibre de 10 o de 100 pàgines, o dels que es vulguin, en què cada pàgina té aquell quadre, solament aplicat a un nivell diferent, a cada pàgina. Oi que estem situats, una miqueta? Aleshores, com que nosaltres aquí no podem, perquè això seria una cosa inacabable, estudiar àrea per àrea, és a dir, les 26 àrees de cada nivell, sobretot en els nivells superiors, per aquí, que ens interessa molt subdividir-los en molts, de molts subnivells, perquè això és molt ric i és interessant, és el més humà, el més a prop de la vida humana, tota la història humana, si ho posa història humana, posar tota la història humana en un trosset tan petit així costa una mica, no? I s'ha de dir. Aleshores, imagineu que aquí posem moltes subdivisions i cada subdivisió l'estudiem des dels 26 punts de vista. Això seria una cosa immensa, seria una autèntica enciclopèdia, no? Quan un compra un piano o compra un ordinador, no pretén tocar totes les tecles del piano sempre, ni totes les possibilitats de l'ordinador, sinó que l'usa per unes quantes coses, no? Llavors, això no pretenem aquí explicar-ho tot, perquè això seria impossible, oi? Seria immens. El que sí que ens interessa és deixar situada una espècie de pissarra mental en la qual qualsevol cosa hi càpiga, i que un doncs treballi més unes coses, l'altre treballi més unes altres, no? Un faci una sonata d'una manera, l'altre d'una altra, un toqui unes tecles, l'altre d'unes altres, però que sempre que ell toqui les seves tecles particulars sàpiga que allò no és tot, sinó que és un trosset d'una cosa més general, i que altres estan treballant aquestes altres coses, i que quan li cau a les mans un treball d'un altre, o sent parlar, o llegeix, o el que sigui, doncs el treball d'un altre li càpiga en el seu lloc, i li càpiga amb holgura, amb amplitud, no? I que no sigui un deformat professional que n'està clar al món, de deformats professionals. I les deformacions professionals fan que tothom xoqui amb tothom, perquè ningú s'entén amb ningú. I aleshores doncs és la font de guerres. Per tant, una de les contribucions més fortes a la pau que podria haver és que cada cosa tingui una cabuda i tingui una posició relativa respecte de les altres, no? Bé, aleshores, doncs, com que és impossible, el que fem és simplificar una mica el de les 26 àrees. És a dir, el model mental el reduïm a aspectes més fonamentals, oi? I quan us el vaig presentar al principi, distingíem 6 punts cardinals. Recordeu que dèiem objecte, subjecte, fenomen, noumen i teoria i pràctica. Ara, el de teoria i pràctica, doncs, ho deixem igual. En aquest model d'aquí, doncs, posem teoria aquí dalt i pràctica aquí baix. Però, doncs, ens fixem en algunes coses especials, no? I sobretot en aquest aspecte del que diem l'equador, que és la part més cultural de totes, no? Recordeu que al principi del curs vam explicar que aquesta quarta part d'aquí, millor dir, comencem per aquesta d'aquí, aquesta quarta part d'aquí, aquesta, que està en les dues línies grogues d'aquests que va de baix, no? Estava regit per un principi d'identitat, en què cada part és ella mateixa. El ser ella mateixa, doncs, això és això, allò és allò, i estem molt acostumats a Occident. Recordeu, no? A Occident estem molt acostumats a que cada cosa sigui ella mateixa i no una altra. És el principi de no contradicció, el principi d'identitat. I per tant, doncs, aquesta cosa, com que a Occident ens ensenyen des de l'escola molt a mirar les coses així, és un punt de partida bo. Doncs a cada un dels diferents nivells anirem fixant-nos amb això. I això, a més, us ho vaig explicar, us vaig dir que quan us explicava aquesta roda, aquesta espècie de definicions que donàvem a cada una, era sobretot treta d'aquesta àrea, d'aquesta àrea d'aquí, d'aquesta zona de partir. Oi? I la gent està acostumada a mirar la història de l'univers a Occident només des del punt de vista objectiu.
objectiu científic, fenomènic, experimental, tècnic, metodològic, matemàtic, etc. Tota aquesta àrea d'aquí és l'àrea en què la gent situa la història de l'univers. Doncs bé, nosaltres hem d'anar mirant cada nivell, no només així, sinó de tres maneres més, com a mínim, o inclús més, no? Però una altra manera és aquesta d'aquí que dèiem, que és la part que està centrada en l'art, en què cada part és en les altres parts. És a dir, que cada part no és una cosa tancada, sinó que és una cosa relacionada amb les altres. I les seves interaccions són importantíssimes i els contextos són tan importants com els textos, etcètera, etcètera, no? I això és el que fa l'art, diguem-ne, descongela les muralles de la identitat de les coses, i les fa una mica que siguin altres coses. Això es diu principi d'alteració. No? Allò que deia vostè, jo soy jo i la meva circumstància. No? Aquesta alteració pot arribar tan lluny que pot arribar fins al centre de l'univers. Dèiem que la Terra, com a objecte, és una bola, però com a camp gravitatori pot influir doncs, en les estrelles més llunyanes. No? Aleshores, després d'això, parlàvem per la banda d'aquí, no? Que és una cosa que en el segle XX ja s'ha anat introduint bastant. Mirar les coses no d'una manera, diguem-ne, una a una, individualitzades, diguem-ne, nuclears i esgronades, sinó mirar-les com formant part d'un tot. Cada part és en el tot. És a dir, visions globals de les coses i visions de cada part situada en el tot. En què cada part doncs, no solament fungeix una funció d'identitat interna pròpia seva, sinó que a més fungeix una funció de relació amb les altres, fins a arribar als organismes vivents, en què cada part no pot existir si no és en el tot, com el fetge, el cor, el que sigui. No? En canvi, doncs, cap aquí doncs, veiem tots que són més artificials, els muntatges, i els organismes són uns tots més naturals. Això és aquest món d'aquí, el món que podem posar de la metafísica, és de les visions de conjunt. I quan es pensa en globalisme, i aquesta escola està dedicada al globalisme, normalment la gent entén globalisme en aquesta àrea d'aquí. Ja veieu que és molt més globalisme. És això. I ara anem a la més difícil de totes, no? La més difícil i l'oposada, el més occidental, és el més oriental, que és aquesta part d'aquí. Aquesta MTP significa metapsíquica, un poc més general, zona de l'esperit, etcètera, aquí la mística. Aquí hi ha la mitologia, tot això, no? Doncs aquí hi ha el noumen, que és una frase, una taula de cant per dir allò que no podem arribar a conèixer mai, però vaja, els misteris, no? Tota aquesta part d'aquí, aquesta part està governada per aquest principi d'holicitat, que és molt misteriós, i que no, a Occident no dirà que quasi bé, que últimament està començant a entrar, no? Doncs és el principi de que en cada part està el tot, és a dir, que el tot es reflexa en cada part, i cada part és un reflex del tot. Principi d'esperit, que els cossos s'escupen un a l'altre. El que és això no és això, etcètera, no? El que és Catalunya no és Espanya, o és França, o tal, segons tinguis una política o una altra, no? Però aquestes baralles de límits que tenim, no? Contínuament. En canvi aquí, però penseu que no és només una cosa, diguem-ne, misteriosa, de tipus espiritualista i tal, no? Actualment es diu que una nació no és el seu territori, sinó que és l'àrea de, o sigui, l'espai de la comunicació social, de les mitjans de comunicació social. Per tant, si a Alaska arriba una emissora de Catalunya Ràdio, a Alaska hi ha Catalunya. I viceversa, si Alaska té una emissora de ràdio que penetra el territori físic català, Alaska està a Catalunya. I per tant, ja hi ha unicitat. M'explico, tothom s'interpenetra amb tothom, sense deixar de ser el que s'és. Això és la gràcia, eh? Si no és una pastera. I llavors, bé, m'entenem que ho veig. Ara això costa d'entendre perquè ho vaig explicar al seu moment. Fixeu-vos que, per tant, podríem dir que podem mirar cada un d'aquests moments sota sis punts de vista, una mica diferents dels que dèiem abans, que seria el punt pràctic, el punt teòric, el punt aquest idèntic, el punt d'alteració, el punt d'olicitat, el punt de totalitat. Seria una manera de mirar-ho, no? I seria més senzilla que buscar en cada nivell les 26 àrees. Queda clar això? Bé. Una altra cosa també que és interessant és mirar des d'un altre aspecte. I tot això és gimnàsia mental que faig, que us faig fer, perquè feu servir la ment
més del que fa servir, no? Que és aquesta divisió tripartida que he fet aquí baix, que es pot considerar amb tres o inclús doncs, amb sis, en comptes d'en quatre, o amb vuit, aquí hi ha un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set i vuit, perquè és el rodó, diguem-ne. Són vuit o bé quatre, un, dos, tres, quatre, però aquí hem posat una, aquesta és la mateixa que aquesta, veieu? Això que posa llibertat i independència és el mateix, perquè dona la volta, és una, dos i tres, que ja n'hem parlat aquí, d'aquestes. I després hi ha intercalat tres més aquí, entremig, que és el tema atzar, necessitat i llibertat. Recordeu que n'hem parlat també, no? I tant. Doncs també és interessant que, mirat d'una altra manera, agrupant-ho d'una altra manera, és un altre exercici mental, no? Doncs en comptes de dividir en 4 o dividir en 8, dividim en 3 o 6, no? I aleshores resulta que per una banda hi ha l'atzar aquí, que és la zona aquesta en què no hi ha llei, la zona de l'art, la zona de la creativitat pura, i la zona de la necessitat de la llei i la determinació de l'exactitud, que està molt lligada amb l'ús de la identitat. Suposo que ho enteneu, no? Ja veieu que és la mateixa cosa que és la mateixa, i en canvi això és l'alteració, és la desintegració, i per tant entrem en la zona d'indeterminació i d'atzar. Suposo que veieu que lliga tot això, no? Que no són pas coses fetes per gust. I aleshores, normalment en els països occidentals la gent és molt fenomènica, fixeu-vos que he posat en el mig just de l'esquema el fenomen, perquè a Occident la gent es guia molt pel que veu, no? I en canvi queda completament al darrere el noumen, queda com amagat, no? Doncs resulta que la llibertat a Occident ha oscil·lat entre definir-la com a atzar o com a necessitat. És a dir, tota la gent llibertària tendeix a dir que la llibertat és el que et dona la gana, no? I, tot és veritat, tot és possible, no? I això no us penseu que ho pensin només persones, diguem-ne, incultes o no. Hi ha totes els períodes culturals o de preclassicisme o de postclassicisme que en defensen que això és la llibertat, no? I que és la verdadera vida de l'home. No? Per exemple, doncs, el Nietzsche estudia els grecs anteriors, els clàssics, els grecs d'Homer, de Sila, els tràgics més primitius, que diu que acaba la vida, diu allà, oh, sí que era llibertat. En canvi, com en Manuel Sócrates, el Plató de Cristal, diu, no, van cagar tot, perquè van començar a posar lleis i aleshores doncs, van fer perdre l'espontaneïtat de la vida. I aleshores va quedar convertint en una màquina i tot Occident diu que és les resultes d'això. Això diu el Nietzsche, no? Bueno, després del classicisme va venir l'hel·lenisme, per exemple, a Grècia, i l'hel·lenisme ja és una altra vegada una disbauxa. El Nietzsche distingia el que en deia el model apol·lini i el model dionisíac. Apolo era el déu de la mesura, taxis, que hi simetria, que deien els grecs, l'ordre i la mesura i la simetria. I això són les coses d'Apolo, del déu de la regla, de mesurar, no? I en canvi de la claretat, allò que també té el Descartes, que era claretat racionalista, no? I tot això pertany aquí. En canvi, doncs, ell era partidari de l'Odionisia, que Dionisos era un déu més antic, era el déu del vi, el de la juerga, el del caos, el de les orgies i totes aquestes històries, no? Doncs tant abans com després dels grecs clàssics torna a sorgir un dionisíac. I també quan marxa en Franco i sorgeixen els carnavals, no? Això és incominable, de seguida que desapareix l'escafandra aquesta que es posen i la gent comença a deixundir-se una altra vegada, a llogar-se a gust, etc. I suposo que vosaltres, suposo que estaríeu, per el que veieu, oi? Els que veieu. Doncs estaríeu més a prop d'aquesta definició de llibertat que d'aquesta, que això sembla que és tot el contrari de la llibertat, oi? No obstant, tots els sesudos, tots els homes de cap i seriosos, tots han dit el contrari, que llibertat és el dret que té l'home a governar-se segons el bé, segons els principis de la llei. I això ho diu l'Aristòtil, ho diu el Kant, ho diuen tots els grossos, ho diuen, que és això. És a dir, que la llibertat és fer això, que sembla que és el contrari, però... I diuen que fer això no és llibertat, això en diuen veleïtat, en diuen caprici, enteneu? I que en el fons diuen que és un vici, que és una esclavitud, etcètera. Fixeu-vos com canvien les coses. Però bueno, aquí nosaltres diem que no, que no és cap de les altres coses la llibertat. O sigui, la llibertat és una cosa transcendent, que és capaç ella de generar llei i de generar llibertat d'aquest tipus, d'atzar, és a dir, indeterminació.
I normalment la llibertat s'exerceix o bé per la banda darrere, amb la volta una vegada aquí, que va molt bé mirar-ho així, o si no, no cal donar la volta. No cal donar la volta, no mirar així. El noumen cap a la metafísica és llei, és creador de llei, i cap a la metapsíquica és creador de tzare. I els, per exemple, els sesudos, aquests homes de seny, no? Doncs que deien que la llibertat era seguir la llei, doncs definien el geni, perquè el Kant sobretot estava en les portes del romanticisme, i aleshores el romanticisme més aviat tendeix cap a l'atzar, no cap a la llei. I aleshores l'home defineix el geni com el creador de lleis, el creador d'ordres. I en part és molta veritat, és a dir, els artistes són uns senyors que creen quadres, oi? Que són ben definits i que se'ls hi troben unes lleis estètiques. Ara, és molt diferent regir-te per una llei que tu inventis una llei. És totalment diferent. És a dir, l'artista sorprèn en els científics introduint axiomàtiques noves, per dir-ho d'alguna manera, matemàtiques noves, lleis noves, etc. En aquest sentit, els científics inventors són artistes. I són ses lliures. I quan el Newton introdueix el principi de la llei de la gravitació universal, que no hi era, oi? Fa un acte de llibertat. Un acte perquè havia sigut. Però tots nosaltres, demostrant que les estrelles segueixen la llei de la gravitació universal, el que fem és llei, fem necessitat. No fem llibertat. I sempre que s'envia un satèl·lit a la Lluna, o d'una volta al voltant de la Terra, i es calcula, o s'envia a Mart, o a Saturn, o on sigui, no? I es calcula que arribarà a tal hora perquè la llei de la gravetat del Newton diu que té tal, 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 nosaltres no estem fent llibertat, estem fent llei. Veieu la diferència, no? Que vull dir. Una cosa és estar sotmès a la llei, una altra cosa és ser legislador. Doncs el legislar és un acte de llibertat, però l'estar sotmès a la llei no. I complir la llei tampoc. Ho veieu, no? Que vull dir. Per tant, això, però aquesta, diríem, seria la versió més clara d'entendre. Perquè és la llibertat en quant fundadora de necessitat o de llei. I per tant és una cosa conservadora i sensata, i s'entén de seguir aquesta classe de llibertat. Però hi ha la llibertat contrària, que també és possible, que és la creadora de desordre. En quant el Marx diu que la societat capitalista és injusta i s'ha de fer la revolució, fa un acte de llibertat i genera desordre. I deien, recordeu, els comunistes, accentuar les contradiccions del capitalisme. Diu, no, però si vostè vol fer una societat nova, per què destrueix tant? No, perquè s'ha de fer entrar en crisi tot això. És a dir, el que hem de fer és desfer un ordre. Per això que deia el Marx, si algú no és marxista, no li agrada gaire això, aquest exemple. Però és igual, per exemple, ho han fet, aquella senyora que va fer aquest quadre, ho han fet exactament el mateix. És a dir, aquella senyora que va fer aquest quadre, que va fer una exposició molt maca, i quasi totes les avantguardes de principi de segle no són més que destruir el classicisme que hi havia imperant. Doncs aquest acte també és llibertat. Però la llibertat no és estar en el desordre, ni estar sotmesa al desordre, sinó estar en crear desordre. Quan la llei és ofegant, quan la llei ofega. És a dir, quan la necessitat ens ofega, sapigues escapar de la llei. Pots posar un exemple de la meva experiència particular. Hi ha la llei de la necessitat del menjar, i quan no menges mort, doncs jugar a fer vagues de fam, enteneu, és un desordre de la natura preciós, deliciós i meravellós. I qui diu aquest ens doncs posaria d'altre. No? És a dir que és molt interessant entendre la llibertat en el doble sentit que té. Veieu una miqueta? Ai, bueno. Doncs aquesta també seria una manera d'agafar cada un d'aquests nivells i suposo que pot esborronar qualsevol pensar que quin sentit té per la llibertat dels electrons i coses d'aquestes, no? O de les cèl·lules, no? O bé de creativitat, o canvis, obstacles, eh? Bueno, suposo que això no m'ho he explicat. Entre llibertat i atzar poso creativitat, les sorpreses, els enigmes, tothom pregunta què significa aquest quadre, jo no entenc l'art modern, és que no s'ha d'entendre l'art modern, està fet perquè no s'entengui, el que s'entenia era el clàssic, i com que ell destrueix això, introdueix un element de desordre i d'atzar, el que fa és desfer una cosa, no fer-la, i això és un alliberament, no? És una llibertat respecte d'una esclavitud que tenies, d'una dependència. Tota la música moderna, per exemple, que hi ha molta gent com jo, que ens agrada la música clàssica, no? Que som uns carques i uns conservadors, doncs la música moderna que és trencar perquè és que estava tot dit ja allà.
És a dir, no es podia seguir composant música clàssica, perquè ja ho havia provat tot, pràcticament, era repetir-se. Enteneu? I llavors, clar, es podia fer necessitat, però ja no era llibertat, allò. I la llibertat era marxar d'allò, era trencar, i llavors s'han de buscar uns cànons estètics nous, o sense cànons estètics, la música dodecafònica, la música, doncs, jo que sé, que en comptes de seguir doncs, unes tecles determinades, totes les tecles valen, i per tant, tot és possible. I, bueno, doncs això és un alliberament, etcètera. Podríem parlar de l'alliberament sexual, l'alliberament en el vestit, per exemple, les formes de vestir-se que abans era tant d'etiqueta tot, l'alliberament de les formes d'educació i de civisme, que abans estava tot s'havia de fer, agafar la forquilla d'una manera i els colzes enganxats en aquí i no sé què coses, i ara avui això no ho fa ningú ja. Doncs aquest pas que diem a la llibertat, oi? Doncs en realitat és un pas a l'atzar. De totes maneres, sempre és dins d'un marc, ben dins d'un límit. Vull dir, fas notes o combinacions musicals, en el cas de la música, que no s'havien utilitzat, però que hi eren, les tecles i les possibilitats de combinar, i allà hi era. I fas actes imprevisibles o no normals, però que era possible fer-los. Entens el que vull dir? Sí. Per tant, sempre, d'alguna manera, clar, són criatures. Perquè el que fa el piano no pot actuar igual, si no, a més un piano faria un munt de... No, el que fa el piano, ah, doncs, perfecte, és un professional, i per tant és un home que està sota la llei i la necessitat. I quan nosaltres... Per això tu pots trencar-ho, perquè ja ho puc fer, si no... Fixeu-vos que jo he fet l'apologia de la llibertat, perquè estem en un món de fenòmens i això és una cosa que està més enllà dels fenòmens. Però jo no, ja veieu en l'esquema, que jo no dic que la llibertat sigui més gran que la necessitat o que l'atzar. Les tres són interessants. I són totes tres, que és el que també estaves dient, no? Són totes tres, aquí és tot. I la gràcia d'aquest model és que en comptes de cada vegada que afirma una cosa negar la seva contrària, el que fa és afirmar-la. És afirmar-la. I això és una cosa que no hi estem gaire acostumats, però que ens obre una espècie d'amplitud enorme. Bueno, i llavors això era explicar això d'aquí. Aleshores us he donat aquests esquemes, doncs aquest és el mateix que posa a la pissarra, aquest d'aquí. I aleshores aquest d'aquí és pràcticament el mateix però en forma de boles, perquè es vegi bé de com és la bola aquesta, no? Pràcticament és el mateix. I l'altre que no sé on és, així aquest d'aquí. Aquest d'aquí també és el mateix però amb unes paraules més vulgars, més corrents, més populars. Perquè la gent doncs es trobi que aquestes models no li són massa estrafalaris. Nosaltres tenim el privilegi de venir aquí una sèrie de dies i per tant de poder accedir a paraules més cultes que tenen més gràcia, però són unes simètriques de les altres i etimològicament diuen molt i tal, no? Però sociolingüísticament, no etimològicament, doncs de vegades és més interessant doncs, que hi hagi paraules més planeres, no? I aquí he posat unes quantes, oi, aproximades. Bueno, ara m'adono d'aquí amb una altra cosa que tampoc no m'he explicat massa i que precisament ara passem a explicar, eh? És a dir, fixeu-vos que tot això que estic fent són eines per després atacar tots els nivells, un per un. Una altra cosa que volia explicar és això que està en verd, que això sí que no us n'he parlat massa, d'això. Això que està en verd aquí, una mica sí que us n'he parlat, però no massa. Aquí posa temps, espai, allà posa eternitat i aquí posa present. No sé si recordeu que aquí baix posava força jo. Llavors temps, espai i força formaven, que és una octava part d'això, que és l'octava part més física. Aquí posava temps, espai i força, aquí baix. I llavors aquesta espècie de cosa que sembla un quadrant però és un octant, és una octava part de l'espècie esfèrica, aquí dintre quedava definida tot el món de la física. El món de la física, no sé si sabeu una miqueta de física, sabeu que totes les magnituds de la física es poden reduir a temps, espai i força. I que les tres juntes, temps per espai i per força, és el que en dèiem acció, i que s'ha demostrat que el quàntum de Planck és un quàntum d'acció. I que per tant, doncs, tu mig podíem dir quan tens les tres en compte. Doncs hi ha una magnitud que se'n diu acció. No? I si agafes el temps i l'espai, és el que se'n diu l'espai-temps absolut de Minkowski, que és una
forma d'entendre la física, si mires el temps i la força, se'n diu impuls o força viva, si mires la força i l'espai, és el que se'n diu treball o energia, tot això marca el món de la física. Però això val a tots els nivells. Això val a tots els nivells. És a dir, que hi ha física no només en el que la gent entén per física, que és aquest tros d'aquí, de la matèria, sinó que hi ha física tot arreu, és a dir, aquí dalt també hi ha física. Que sigui, per exemple, en el nivell del metazou, no, en el nivell aquest d'aquí, la física del cos. El nostre cos es pot reduir a estructures físiques, es pot pesar amb una balança. No es pot saber el que pesa, i el pes és el mateix que el treball i el mateix que l'energia. Per tant, doncs, vull dir, tenim pes i tenim, doncs, força i matèria i tot el que vulgueu per mirar-ho, no? I la societat també, la societat, mira, tot l'economia és més que el control de l'aspecte material de la societat. I l'economia, tal com la porta l'home, no és l'economia animal o vegetal o mineral, és una economia humana, que és el que en diem normalment per economia, no? I està allà. Bueno, inclús doncs, coses tan abstractes com podien ser el dret, doncs s'ha de construir un palau de justícia, s'ha de fer un pressupost, hi ha de tenir un espai. L'urbanisme, per exemple, doncs són espais humans. Ja veieu que vull dir o no? Tot es pot dir igual, la cronologia, el temps humà, etc. A tots els nivells hi és el físic. Oi? Doncs bé, el temps i l'espai s'entenen bé. De fet, quan nosaltres en física tractem del temps, solem tractar no el temps fenomènic, sinó un temps ja tirat cap a l'espai. Mirem el temps, fem una coordenada de temps, per exemple, en aquest esquema que us he donat, en aquest esquema d'aquí, aquesta coordenada, que són mils de milions d'anys, doncs són temps corrent. Però aquest temps és un temps espaial, és un temps reduït a espai, mireu, és una longitud. El temps del rellotge és un temps reduït a espai, són els espais que recorre una agulla. De fet, el temps més el cronològic, que és el temps aquest espaial, és un temps que es va treure de les regularitats dels astres, sobretot del Sol, que llavors es veia com voltant al voltant de la Terra, no? Es deia 24 hores exactes cada dia, 365 dies l'any i coses d'aquestes. No? Llavors aquest és el temps cronològic, però el temps fenomènic no és el temps cronològic. I el temps que hi ha allà, el fenomènic, és la base del temps cronològic, però no és el temps cronològic. El temps cronològic és una reducció a l'espai del temps. És una metron, en grec, vol dir mesura espaial. Mesura espaial, mesura vol dir mesura, metron. I fixeu-vos que metre és una mesura que només la fem servir per l'espai. Pel temps fem el segon, l'hora, el que sigui, però no el metro. És a dir, per tant, l'espai és el mesurador per excel·lència. Nosaltres, per exemple, estem fent aquí, sense que ens n'adonem, una especialització, no especialització, una especialització de la ment humana, amb aquesta geografia que fem nosaltres, amb aquesta bola i tot això, no? Si estem reduint a espai, doncs coses que no són espai, són espirituals, o que són el que sé, filosòfiques, o digueu-ho com vulgueu, no? Per tant, és curiós que quan és l'hora de mesurar, no hi ha com l'espai per mesurar. És a dir, l'espai és el que mesura millor. I llavors, doncs, tot ho reduïm a coses d'espai. I el temps també es redueix a coses d'espai. El temps cronològic és un temps reduït d'espai. Com la temperatura, per exemple, és també reduïda en una columna d'un termòmetre. És a dir, també és espai, fixeu-vos. La resistència elèctrica és una coseta que hi ha un espai allà així, és un dial que diem, no? I es va movent allà trossos d'espai, equivalen a trossos de resistència que no és res d'espai. És que ho explico. Hi ha altres magnituds que són més difícils. Exacte. Amb espai és molt difícil. Amb espai físic és difícil, però amb aquest espai mental que ens hem inventat nosaltres aquí també les tenim posadetes. I una vegada us vaig intentar demostrar que l'espai físic és un derivat de l'espai mental i que l'espai mental és una creació de l'esperit, no és una cosa de la matèria. Això us ho vaig intentar demostrar una vegada, no sé si us ho recordareu. Si repasséssiu una miqueta, doncs ho trobaríeu. Bé, doncs el temps autèntic és el que podíem dir la successió pura. El devenir pur, l'esdevenir pur, aquest sentit de moviment, de que les coses es belluguen, la successió dels fets, un fet darrere l'altre, un fet darrere l'altre, un fet darrere l'altre. Aquesta successió és el temps,
I això és el que caracteritza el fenomen. Si el fenomen és fets. I això és elemental. Nosaltres, quan obrim la vista i mirem, doncs quasi mai trobem una cosa totalment parada. Tot es belluga una mica, i encara que hi ha coses parades, són parades perquè tenen una bellugada lenta, per tot belluga, i la prova és que hem de pintar una vegada a l'any o d'una vegada cada dos anys. Per tant, aquestes parets que ens semblen tan quietes s'estan embrutant, com a mínim. M'enteneu que tot es fa vell. Una casa dura 100 anys, però bueno, ja comencen a haver-hi una sèrie de reparacions, oi? I agafem coses que són més estables com una estrella que dura 10.000 milions d'anys. Però bueno, 10.000 milions d'anys, ja s'ha descobert tota l'evolució de les estrelles, també. És a dir, en el món dels fenòmens no hi ha res quiet, absolutament res quiet, no hi ha cap constant. Les constants pertanyen a l'objecte, a les estructures que dèiem, a les estructures, que ho dèiem aquí. I en canvi, aquí en els fenòmens, doncs, tot va variant. I aquesta variació permanent, que pot ser una variació no en l'espai, sinó pot ser una variació sense canvi d'espai. Sense moure's, una cosa es transforma en una altra. Per exemple, un jove es transforma en vell al cap d'un temps. No es belluga, sinó que es canvia, sense bellugar-se. Es transforma en canvis químics, per exemple, o jo què sé, no? Doncs, això és el que vull dir quan dic temps. La successió de canvis. Fixeu-vos que sota baix posa canvi. Això dels socialistes, oi? Doncs, és així. I els diaris, no? Els diaris són un exemple del fenomen pur. Un continu canvi, duren un dia, es llença els diaris, no? I a vegades duren només uns minuts, fas zup i el llences. Doncs, i les fixacions ja són especialitzacions del temps. Això que es fa una hemeroteca per guardar els diaris, per poder resultar, és memòria. I la memòria normalment, a més, és l'aspecte de passat. És a dir, el temps, diríem, seria un present, però fixa't que allà he posat present al subjecte, no? Doncs aquest temps no és el present en el sentit d'una cosa que s'aguanta sempre present, sinó en el sentit d'una cosa que passa contínuament, que quasi no existeix, perquè de seguida passa de passat a futur o de futur a passat, no? Això és el fenomen, és una cosa baladí, una cosa de... efímera. Exacte, efímera, com una flor d'un dia. Doncs això és el món dels fenòmens. I jo demano a la gent que estem submergits en una societat molt objectivada i que sol perdre de vista la realitat fenomènica que ens envolta, que la recuperi, encara que sembli efímera, encara que sembli superficial, és interessantíssima. I només qui té això despert està obert a l'art. És a dir, la persona que no té aquesta visió de les coses és pro-científica, és tècnica, és metafísica, és objectiva, oi? Però és una màquina perquè és morta. És a dir, la vida sempre és canvi, continuat, inestabilitat continuada, traspàs d'una cosa a l'altra. La física a partir de Parmenides, la física, la filosofia a partir de Parmenides i de Plató i tot això, més aviat nega el canvi. Heràclit ho va dir, això, que tot panta rei, que tot flueix. Però no els va agradar gens. I aquesta vivència tu la relaciones molt amb l'art. Oh, i tant, mira. Fixa't, l'art està aquí darrere, veus? Clar. Aquí darrere. A més, per exemple, una obra d'art que està fixada, que les obres d'art no són art. És a dir, l'art és el que es viu quan es veu l'obra d'art, o quan es pinta. No? L'obra d'art és una obra, un objecte, no? Però inclús doncs, les obres d'art, cada persona, quan la mira, o quan la fa, o quan la pinta, doncs té vivències úniques, diferents, etcètera, etcètera. I una mateixa persona veu una obra d'art dues vegades, o escolta una música dues vegades i sent coses diferents. Explico. És a dir, és essencial. És a dir, fixeu-vos que és essencial per sortir de la identitat i anar a l'alteració. L'alteració només és possible si hi ha canvi. Per tant, doncs per passar d'aquest principi amb aquest, és essencial el la frontissa. La frontissa és això, la possibilitat que les coses es belluguin. Fixeu-vos que encara moviment no vol dir atzar. Aquí hi ha tant de necessitat com d'atzar. És a dir, en les coses de cada dia hi ha elements que es guardaran, que són el passat, que són les memòries, que es guardaran en el museu de les constants, i coses que es viuran, no? Aquí en les vivències, no? En la gràcia de cada dia. Es viurà i desapareixerà. I desapareixerà, exacte. Sí. I és necessari que desaparegui. És
curiós, per exemple, que inclús fisiològicament, el nostre ull a la retina, doncs cada vegada que mirem, fem una foto, diguem-ne, de la realitat que ens envolta. Però com que la realitat canvia, si la foto fos fixa, doncs no veuríem el que passa a continuació. I l'única manera que es veig el que passa a continuació és que hi hagi una substància química que es menja la eritrotxina i la redoxina, és a dir, que es mengen les substàncies que de la fotografia. I això es fa, em sembla que són 20 i tantes vegades per segon. I si no hi hagués aquest esborrat, no hi hauria sensació de moviment. Teníem vistes fixes. Com si tu borressis la pissarra, no? Sí, però és una cosa d'una eficàcia impressionant. I això està reproduït en el cine. En el cine, doncs s'han de posar un tancat de la imatge perquè es pugui veure la següent, si no s'empastifaria tot, a més. Enteneu? És a dir, si se sobreimprimeix sense treure l'anterior, s'empastifa. I si al posar l'anterior ja no se pot sobreimprimir més, que dius una vista fixa. Això estem tan empastifats. Parece un borrat de memòria. Exacte. És a dir, una negació de la identitat. I això és l'alteració. Una negació de la identitat. Exacte. I la negació és tan important com l'afirmació de la identitat. Per tant, fixeu-vos com la contradicció és essencial. I s'ha de superar el principi de no contradicció. El principi de no contradicció és igual per mi, tu d'allà. Si no, et quedes tota la vida mort. O empastifat. Una espècie de zona pantanosa. Bé, doncs, aleshores ja t'he explicat una miqueta l'espai, t'he explicat una miqueta el temps, llavors el present aquest és una altra història. Aquest present és un present permanent, però és un present raríssim. Una mica, per exemple, una imatge d'això és una flama. Una flama és una cosa que analitzada està sempre en canvi. És a dir, van entrant per dintre gasos i van sortint, i es fan incandescents i van sortint i van fent... Però la flama dona la impressió que està sempre igual. És una igualtat rara. I això és el subjecte. És a dir, la nostra vida subjectiva, el nostre jo és com una flama. És curiós que tota la tradició i els contes aquells de que la vida és com una espelma, no?, que es va acabant. Oi? I això, i després l'Orson Welles, un plató a la casa d'espelmes per tot arreu, en aquella, no sé quina pel·lícula era, no sé si era d'això, com hi era, aquella pel·lícula, no recordo, El Proceso, penso que era, no sé quina era, el Kafka, feta per l'Orson Welles, no sé si en aquesta o una altra, d'aquella de Campanades de Medianoche, no sé quina, tot ple de llumanetes, és la vida humana, les vides humanes, no? Bé, doncs, fixeu-vos que aquest present és el que també podem dir la consciència, que quan et vas a dormir, es plega. Sí. Aquest present desapareix o anant cap aquí, o anant cap aquí, o anant cap aquí, o anant cap aquí. El dormir és anar cap aquí. És escapar-se cap avall. Cap avall, cap a la infància, per dir-ho d'alguna manera, no? A més, també és anar-se'n cap a enrere en aquesta línia. Són dues coses, deixem-ho de dir. Doncs millor dir, per exemple, anar-se'n cap avall seria l'embadalir-se i anar-se cap a el més bàsic seria dormir-se, és anar cap a lo vegetatiu, cap a lo celular. Bé, deixem-ho ara de moment, no? Però ja ho tractarem quan hi arribem. Doncs aquest està present a les coses, està conscient davant de les coses, està atent, tenir intenció, saber què estem fent. Aquesta consciència que és un misteri total. I no s'assembla res al que he dit abans d'espai i temps. Res, és una altra història. I dura mentre vivim, mentre nosaltres mantenim consciència i es pregunta a la gent si després de la mort encara algú s'aguanta, aquesta consciència no s'aguanta. No? Però avui dia és el nostre present. El nen petit encara no el té, aquest present. El nen petit encara es barreja molt amb totes les altres coses. No té el que en diem presència d'esperit. D'això popularment se'n diu que té molta presència d'esperit. Aquesta cosa, el ser-hi a les coses. No està de convidador de piedra en la vida, sinó viure la vida. És la vivència de la vida. Doncs això diríem és aquesta explicació del que volem dir quan diem present. I l'eternitat és molt difícil d'explicar. M'hauríeu d'excusar i dir que penseu el que vulgueu. L'eternitat podria ser la paradoxa que avui he llegit un llibre de l'Alan Watts i m'agradava moltíssim un allò que diu
Jo també l'he llegit, el llibre de l'Alan Watts. Sí, el joc de la vida. Sí, el tinc. Parla de lo ple que està i transparent, que és el diamant. Sí. Diamant, no hi ha res, està buit però està ple. També està molt bé, molt està bé. Està buit perquè està transparent. Penseu-vos que en el moment en què passem a parlar de la transcendència hem d'usar de seguida la metàfora, no? És a dir, el llenguatge simbòlic per dir coses inefables, coses que no es poden explicar. Perquè amb un brillant hi ha matèria dintre, però allà no hi ha res, ja està buit. I on està buit és el que està ple. Molt bé, això és Sant Joan de la Creu, eh? Porque me puse en la nada i encontré que lo había hallado todo. Exactament això que dius tu, que és mística pura. Ahí està, per tant, en el territori aquest de l'eternitat, no? De fet, per entendre una mica, o per captar una mica el que vol dir eternitat, doncs, o bé t'has d'anar per l'espai cap enrere, o bé t'has de venir del present aquest cap aquí, no? La mística tradicional, doncs, ensenya a passar del subjecte cap al noumen, a base del que en diuen morir a si mateix. És la mort mística. De fet, doncs, en la mort física, la gent diu que ens n'anem a l'altre món i que l'altre món és etern. Bueno, la gent cadascú ho explica un poc, però vull dir, la gent no calla tampoc, eh? Sí, diu l'altre món. Aquest senyor és més de l'altre món que d'aquest món, eh, que ho diuen. Bueno, alguna cosa que tindrà aquest senyor. Es nota marxat, que s'ha escapat d'aquest món que està ido. Que ha anat al mateix lloc d'abans de néixer. Això mateix. Suposant que abans de néixer hi hagi abans i que hi hagi lloc. Això, una d'aquestes dues coses ben difícils de suposar. Fixeu-vos, que ha dit abans i lloc, que és temps i espai. És reduir l'eternitat a temps i espai, que és el que precisament no s'ha de fer. No, abans de néixer, i existeix, abans de néixer, perquè els meus pares van conèixer a Benatxa Gradanes, a Besalú, i això era un abans de néixer jo. Si no, és un abans per ells, és un abans per ells, però per tu no és res, perquè tu abans... No, no, abans no, no, per culpa d'aquell abans jo vaig néixer, no? Ah, sí, sí, però és un abans extern, és un abans fenomènic. Sí, bueno, però és real, sí, per mi no, mateix... Però no és l'abans que deies tu. És a dir, tu quan dius que l'eternitat és abans de néixer, no et refereixes al que feien els teus pares, l'eternitat. L'eternitat no és el que feien els teus pares. En aquell moment estava allà. El que passa és que no jo, sinó el meu abans estava allà. Una plaça, imaginació, té imaginació, eh? Feia fred de Sant Vicenç i feia molta fred. Ser només com a possible. O sigui que l'eternitat és la plaça aquella que feia fred. Aquest és el meu abans. És un abans real, eh? No era un treller amb això. I tant que és real. I tant que és real. Ara tu no hi eres. No, però el meu abans sí que hi era. No sé si era teu, ho va resultar, després te'l vas apropiar, veig. Quan ja hi eres, te'l vas apropiar. Hi ha molta gent que no hi creu, aquestes coses a l'eternitat, diuen que això són pelòries. Es perd de temps. No obstant, és curiós que en tota la història de la humanitat se fa referència contínuament. I allà hi he posat jo la llibertat. Que és una cosa ben rara, la gent es pensa que la veritat és seva, és autodeterminació i és independència, però no se sap de qui. La verdadera llibertat és més forta que nosaltres. És a dir, nosaltres no fem el que volem, sinó que la llibertat fa el que vol en nosaltres. És a dir, per exemple, diguem-ne, la persona humana es pot pràcticament atrapar des de la psicologia tècnica, això s'ha fet mestres en aquest segle, tant gent de dretes com d'esquerres, amb les tortures, amb aquestes coses, amb aquelles cambres d'això, en què la gent perdia el sentit del temps, de l'espai, recordeu aquelles coses rares que es feien als rentats de cervell, no? Doncs es possessionen del teu ser, però la llibertat queda intacta, perquè està més intacta. A no ser que tu creguis que està aquí. I aleshores sí, aleshores pateixes molt. Passa que aquesta... És una tragèdia, llavors. Aquesta llibertat que fa referència sempre està molt condicionada per la multiplicitat de models que correspon a cada cultura. Sí, sí, bueno, està condicionada a l'hora que s'expressa. A l'hora que s'expressa està condicionada, que és el que també has dit tu, etc. Sí, sí, està sempre que s'expressa, però hi ha una llibertat radical que ningú la pot tocar. És a dir, per molt que torturin, per molt que rendin el cervell, etc., hi ha una cosa darrere que, a més, això, alguns torturadors ho han dit. Jo he llegit coses, molt interessants, algunes molt interessants, el que passa que són llibres que no els trobareu, perquè alguna biblioteca, això en algun d'ells,
d'un torturador que deia que el torturat era una persona mística. I llavors se li notava. És a dir, es notava que ell es posava més enllà de la tortura. I que la tortura no arribava a afectar-la del tot. Aquestes persones resisteixen molt més que un altre que està identificat amb el seu cos, o amb les seves coses, o amb el seu. És a dir, quan un no se sent amo de si mateix, és intorturable. Això és important. Diguem-ne, es pot idealitzar o no idealitzar, però suposant que sigui veritat, doncs Jesús va anar a la creu perquè va voler, per entregar-se pels homes. Doncs allò va ser un acte de felicitat i lliure. A pesar de que el van obligar, que el van clavar, cosa més necessària. També fan hipòtesi que per mi els cristians que acaben tantes endorfines que haurien feliços cantant i que no sentien el... Però és que segregar endorfines, doncs quan el que t'està passant més aviat te faria segregar adrenalina, doncs ja és un misteri molt gran. Exacte, exacte. A més de segregar adrenalina, Exacte, això és una espècie d'indeterminació. Va contra totes les lleis de la biologia. No m'entens? Vull dir, aquí hi ha molta cosa a fer. És tota una dimensió que es pot explorar, però que no, tampoc és el moment ara de fer-ho. No? Bé, aleshores, a veure que anem de temps, queda mitja horeta llarga. Llavors encara us haig donat un altre paper avui. Avui us omplo de papers, avui. Ai, que em penso que faltarà algun, potser. A veure, això és el més difícil de la temporada. Sí. Potser algú no hi haurà prou. No, és per... Després ja ho farem més, però... No, ho teníem, no ho teníem. Un per dos, després ja en farem un altre. Sí. Bueno, això és una mica difícil d'entendre, però vosaltres esteu, com que ho anem fent molt poquet a poquet, potser esteu molt ben preparats per entendre-ho. És a dir, és una mica la profundització d'aquests tres punts, quatre punts, espai, temps, present i eternitat. Taula, per què dius taula? Taula és taula. Taula, taula, simplement. Això és perquè ve d'altres coses. Això està fet l'any 1989, el 22 del novembre del 89. És a dir, que és antic aquest esquema. Hi ha algunes coses que potser les canviaria ara. És un esquema antic. Però fixeu-vos. És a dir, això, diguem-ne, és un tall. Però hi ha tots aquests. És a dir, com si diguéssim, aquí hi ha 10 capes, 10 capes. Aleshores, cada tema d'aquests, cada temps d'aquests, aquí a tot et diu temps. A les quatre coses et diu temps. Són variacions de temps. Doncs aquí hi ha 1, 2, 4, 6, 9, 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
5, 1, 2, 3, 4 i 5, perquè aquest dia aquest és el mateix. Són 1, 2, 3, 4 i 5. Però aquests graus que posa aquí segueixen així. Enteneu? És a dir, és analitzar això en els diferents graus de profunditat de la realitat. Què passa amb el temps? Mirar tota aquesta escala dels sers. Què passa? Aleshores, anem primer de tot al fenomen. Veu que posa 10 fenomen al mig? Posa 10 fenomen, oi? Doncs, fixeu-vos, en el moment en què, com que això és història, com que això és història, i precisament la història va pels fenòmens, és a dir, el que en diem la història no és res més que el fenomen al llarg de tota la història. I en aquest moment de la història, que és el Big Bang, se suposa que aquí comença el Big Bang, doncs no hi ha res de tot això. En aquí, en aquest moment de la història, hi ha això i això. En aquest moment hi ha això, això i això. En aquest moment hi ha això, això, això i això. És acumulatiu, diguem-ne. Ara, en aquest moment, tenim homes, animals, vegetals, minerals, tot acumulat. En canvi, en aquest moment encara no hi havia ni homes ni animals ni vegetals. Eh, que ho veieu? Doncs això és el que està significat aquí en aquestes fletxetes. Que a baix de tots només n'hi ha una, després ja n'hi ha dos, després n'hi ha tres, després n'hi ha quatre, n'hi ha cinc. És a dir, que quan parlem del fenomen humà, quan parlem del fenomen humà, no parlem només del fenomen humà, parlem de tots els fenòmens fins a l'humà. Perquè ara hi són tots, fenomènicament, fenomènicament. Estan tots junts interactuant entre ells, si no, aquí no tindríem autèntics fenòmens.
Queda clar això? I això és una cosa que l'estem vivint contínuament. És a dir, l'home es belluga en la vida corrent, barrejant tot, tot barrejat, barrejant de qualsevol manera, per tot interinfluenciant-se tot en tot. Per tant, aquest és el temps històric. He començat per aquest perquè és el més fàcil. Ara anirem a un temps estrany, que en diem espai. Anem aquí cap a objecte, veieu? Aquí posa objecte a la banda dreta. Què passa amb l'objecte? L'objecte, jo per exemple aquí, és que us he dit que això ho havia tret de la zona objectiva. Us he dit que aquest esquema l'havia tret de la zona objectiva i que s'hauria de posar altres noms, sinó d'altres zones. Perquè, esclar, si l'hagués tret de la zona fenomènica, aquí en comptes de posar leptons, hauria de posar leptons, més fotons, més això. Aquí hauria tingut de posar drons, més leptons, més fotons, més això. Eh, que ho veieu o no? Què fem nosaltres en la memòria? Classifiquem, separem. I quan jo dic cèl·lula, no penso que la cèl·lula és molècula, és àtom, és tot el que té a sota, i és, a més, relacionada amb altres coses externes, com són roques, que no són cèl·lules, com són estrelles, com són tal. És a dir, de sobte faig una abstracció i miro la cèl·lula com una estructura que defineix, doncs, aquest nivell d'aquí. Llavors, fixeu-vos, aquest creuament de línies tan complicat, en cada punt de cada nivell del fenomen venen totes les que ja existeixen. I en canvi aquí es veuen separades, és a dir, aquí només ens preocupa una cosa, aquí l'altra, l'altra. És a dir, aquí fixeu-vos que no barregem aquí. Aquí les cèl·lules estan aquí, les molècules aquí. Enteneu què vull dir? I aquí el que ens interessa és la cèl·lula, aquí el que ens interessa és la molècula. Que això en el fons és destruir el temps. I això és convertir el temps en calaixets. I això no és temps, és espai, per això no hi diem espai. Ho veieu o no? És com una columna de calaixets, en què aquí hi ha les àtoms, aquí hi ha les molècules, les cèl·lules. Quan mires la cosa, només hi ha àtoms. Només. I quan estudies a l'escola, t'ensenyen així la història. Però cada calaixet conté tots els anteriors. Bueno, conté. A nivell d'espai, no. A nivell de fenòmens, sí. És a dir, a nivell d'objectes, no. A nivell de fenòmens, sí. És a dir, el que ens interessa cada vegada és, en el nivell d'objectes, és la cosa aquella. És a dir, a tu, per exemple, ja es fa, hi ha algunes vegades, quan els mestres són bons ja ho fan, però normalment, per exemple, quan tu t'explicaven els diplodocus, no et deien, escolti, vostè sap quina classe de plantes hi havia, llavors? Hi havia monocotiledònies o no? Perquè no t'ho van explicar mai. Perquè t'explicaven els diplodocus per aquí, les monocotiledònies per allà, i no sé què més per allà, etc. T'ensenyaven les coses per un ordre lògic, diguem-ne. Fixeu-vos que la lògica, diguem-ne, va cap aquí. Estem parlant d'una cosa que està acabada de la totalitat i de l'espacial, però d'una manera que salva la identitat, més que no pas la interacció de les coses. Enteneu? Que les coses altres que estan amb ella. Jo, per exemple, recordo una dels tecles que jo tinc, bueno, i a més encara ho practico ara, sempre que vaig a exàmens, perquè estic estudiant a la universitat, doncs sempre guanyo bones notes amb el truco aquest, que és no estudiar la història així, sinó estudiar-la també així. Jo recordo l'examen d'estat em van preguntar, pensant-se que em pescarien en algis, em pescarien això. En el temps del despotisme il·lustrat, quins eren els reis d'Europa? Perquè sempre t'ensenyen la història així. Tots els reis de Catalunya, els reis de no sé quan, els reis de França, així. Però en temps de Lluís XIII de França, qui hi havia a Portugal de rei? A veure qui ho diu, qui és el maco que ho diu. Ho enteneu? I dir, i per casualitat ja m'ho havia preparat? I li vaig dir, papa, Anglaterra tal, a França tal, a Àustria tal, a Suïssa tal, a Polònia, a Rússia tal. El tio aquell, bueno, una nota estupenda. I jo, per exemple, quan faig, sempre preparo els exàmens, sempre faig quadres de doble o triple entrada. I només estudia així, estudia així, estudia així, no? I és clar, allò... Deixa la gent. El panorama és... Exacte. És tremend. Exacte. Però, per entendre bé les coses, és millor fer-ho en plan objectiu, separant-les. Cada una és ella i no és una de les altres. I estudiar-la molt en ella mateixa. Però una vegada l'estudiar en ella mateixa, començar a relacionar-la amb les altres. Per tant, no sé si us ho penseu poquet a poquet, aquestes ratlles, veureu quin sentit té, perquè, esclar, no solament afirma
que el fenomen és així, que el temps fenomènic és així i que el temps objectiu és així, sinó que a més explica com es passa d'un a l'altre, quina transformació hi ha per anar-se transformant de l'un a l'altre, que és el que fa la ciència. La ciència està col·locada aquí al mig i va agafant d'aquí passant en aquí normalment, fa fent una feina d'estudiar la realitat tal com s'observa i anar construint calaixets, que se'n diuen objectes teòrics de la ciència, objectes científics. Si la gent es pensa que les estrelles existeixen i que existeixen els diplodocus i que existeixen els mamíferos, això no existeix res. Això són calaixets que ens hem fet nosaltres que ens convé i que a més, segons vinguin uns científics posteriors, es canvien els calaixets d'una altra manera, però ens convé més. Però les diferents teories científiques són canvis de calaixets. És a dir, que és curiós això també, i nosaltres li donem molt més cert en aquests calaixets, el que diem objecte, ser objectiu. Ah, és important, va, ser objectiu és una convenció com una casa. I una cosa molt convencional, bueno. Doncs això queda explicat una mica, no? Aleshores, anant cap al subjecte, és allò que tenia molt present, és una cosa molt curiosa. Aquí he fet un dibuix que el podia haver fet una mica d'una altra manera, però l'he fet centrat en l'individu humà, que és el nivell aquest d'aquí, el nivell 8. En el nivell 8 veieu que hi ha una espècie d'estrangulament aquí. I després a sota hi ha com una ceba, i a sobre hi ha com una mica d'espiga, hi ha una cosa oberta així, cap a fora, no? Perquè l'individu forma part de la col·lectivitat, però en l'individu hi ha tot el més implicat. És a dir, jo sóc humà, vegetal o animal, vegetal, mineral, tot. Però no només mirat des de fora objectivament, no. Jo tinc present en mi si vull. El que passa és que la gent viu molt dispositadeta i només es mou a nivell de consciència humana. Però la consciència animal, la consciència vegetal i tot això. I això, doncs, precisament ho treballarem aquí una miqueta. És a dir, quan anem pujant, anirem veient l'aspecte subjectiu perquè tenim la sort de poder arribar a tot arreu per dintre. Això és molt curiós, eh? En tota l'escala objectiva aquella que hi havia aquí, que l'estudiem per fora dels llibres d'assignatures, de la ciència, etc., amb l'observació, amb els telescopis, amb la química i tot això, si pot arribar a tot arreu per dintre, us posaré un exemple, és un molt pràctic. Amb una persona, sense avisar-la, els que li donen menjar, li amaguen, li treuen de la dieta, li treuen la vitamina A. Que de manera que no mengi mai vitamina A. I ell no ho sap, no s'hi fixa. Llavors, al cap d'un mes de fer això, la portes a un restaurant i el primer que fa és demanar pastanagues. El qual vol dir que és químic. Tenim una química interna. Hi ha unes anàlisis i tal. I quan diem jo tinc gana de, o tinc desig de, doncs estic dient coses d'aquestes. És a dir, quan la gent diu tinc set, és que sent una sensació de falta d'aigua, però sensació interna, que no té res a veure amb l'extern, és interna. I quan diu a mi m'encanten les pastanagues, avui em ve de gust menjar pastanagues, és falta de vitamina A. Per tant, doncs, per dintre tots, i els animals, s'ha estudiat per les vaques i els bous, oi? Quan els poses en un prat, doncs es colleixen una sèrie de plantes i en canvi nosaltres no els toquen mai. Els gossos quan volen vomitar se'n van amb una planta, se la mengen que vomitiva i pam, va. Tot això no han estudiat química aquests animals, oi? No han estudiat biologia, no saben les propietats de les plantes. Doncs tot això és per dintre. El que passa és que som inconscients, és a dir, no ho tenim present. Llavors el verdader present és tenir totes les cebes aquestes, és a dir, a cada nivell es té tot. Tot el de sota. I com que m'he parat en el nivell 8, el nivell 9 em queda fora d'osques, és a dir, la humanitat em té a mi, però jo no tinc la humanitat, per via subjectiva. Enteneu què vull dir? Ara, si en comptes de centrar-nos en tu i en mi, que és no el més, diguem-ne, doncs, que podem fer aquí, ara nosaltres fóssim capaços de considerar-nos humanitat i no individus, no? Doncs aleshores aquesta ceba tancaria fins dalt de tot, enteneu? Seria una ceba total, eh? Llavors, la relació, fixeu-vos que aquí tot ve d'aquí dalt, perquè el subjecte meu és ara, és present. Per tant, tot aquest temps queda fora. Fixeu-vos que és curiós això. O sigui, jo només puc entendre aquest temps si em dessubjectivitzo. El temps fenomènic si em dessubjectivitzo. Si jo sóc subjecte i estic present a mi mateix, l'únic que experimento de tot l'univers és el que està dintre meu. I per tant, jo estic, si estic en aquest nivell,
Doncs, només allò. Enteneu que vull dir, no? Si hi ha coses rares. Sí, la memòria. La memòria l'hem deixat, la memòria està aquí dalt. Aquí no hi ha memòria. És a dir, fixa't que jo no dic que l'objecte sigui una cosa externa a mi. És externa en el meu subjecte. Però per mi l'objecte és tan mental com el subjecte. Això és una novetat. És a dir, jo quan parlo d'això parlo de ment humana. I en canvi la gent es pensa que la ment és el subjecte. I que això està fora de la ment. Perquè és objectiu. Jo dic que no, la ment humana és subjectiva i objectiva, i tan convencional i tan, diguem-ne, mental. És l'objecte com el subjecte. Tots els aspectes de memòria de la persona humana estan aquí. Els calaixets, que dèiem. La columna de calaixets. Que és molt més que una columna, perquè és una columna, si mires només aquesta dimensió, però si mires totes les altres, és això multiplicat per 26, que donen no sé quantes. O sigui, que en aquesta part d'aquí ja no som un jo. Perquè un jo és la seva memòria, però el tant res, ja no és un jo. Exactament al revés. El jo és tot el contrari de la memòria. És a dir, la memòria no és el jo, i la gent s'ho pensa. Però això jo en dic... El... Home, l'home és el que sap. No. Home, si una persona no sap res, i res. No, a veure, un moment. Un arbre... Si entenem per és, volem dir la seva estructura, sí, la seva identitat, sí. Identitat. Fixa't on estava la paraula identitat. És a dir, es diu, això ja ho hem tractat altres vegades, és a dir, jo sempre insisteixo molt, en què això que diu la mujer objeto, oi? Ho trinitat ficat al cap, no la mujer objeto, no, l'hombre objeto. Jo sóc el meu carnet d'identitat, jo sóc la meva memòria, jo sóc les relacions que tinc, jo sóc els diners que tinc al banc, jo sóc, això se'n diu alienació, i alienació vol dir tocar el bolet. És a dir, això em vaig corrent, una persona alienada, posa tocar el bolet. Però etimològicament una persona alienada és una persona que s'ha fet altra, que en comptes de ser ella, és el seu compte corrent. O és el seu Rolls Royce, oi? O és la seva cultura. O és la seva cultura. Bé, jo no és que vagi contra de tot això, al contrari, vaig a favor totalment. Quanta més cultura, millor. I anava a dir, quanta més Rolls Royce, millor. però això no sóc jo. Això és meu. Però no sóc jo. Què sóc jo, doncs? Un misteri autèntic. I en tant qual misteri sóc jo, si no, no sóc jo. Si no sóc una cosa controlable, determinables, doncs ell necessita no. Entens? I quan les persones s'identifiquen amb les coses, passa a comissaria i et porten on volen. A vostè és fumar? Doncs miri, no li deixaré fumar fins que no declari. I ja t'ha fotut. I tu dius, i què, que no pugui? Si jo no sóc fumar. No. Ara estàs enganxat. Llavors t'has deshumanitzat tu. Però això també passa amb l'animal. L'animal tampoc existeix... Ens deien que no passava amb l'animal, això. I jo intentaré demostrar que sí. Perquè l'animal... L'única diferència que tenim amb l'animal és que tenim memòria i ella. Aquesta és l'única diferència. Bueno, jo et demostraré. No, si encara fos això... Ara resulta que m'ha girat al revés la cosa. Jo em pensava que anava dit tot el contrari. Em pensava que l'únic que tenia l'animal era memòria. No, que el que no tenia era subjecte, em pensava que anaves a dir. No, ell no té memòria, el que té és impremtes genètiques... Bueno, però això és la memòria seva. Sí, però no té la memòria que és un instrument meravellós de poder tenir les realitats i manipular-les com et vulgui. Totalment, i bueno, és igual, ja parlem. És a dir, jo el que intentaré demostrar és que els animals tenen memòria de la maca i de la bona i que a més tenen subjecte. És a dir, subjecte vol dir, jo et dic un enigma. I el subjecte és un enigma, el subjecte és el que és la cara de la llibertat, diguem, la cara externa de la llibertat profunda. I és que no saps, està indeterminat. Però a mi m'interessaria molt... I la gent diu que no, que els animals estan indeterminats, que són certs d'instints i que són automàtics. Home, ho havien explicat així, això. A mi m'interessaria molt bé que em poguessis donar un tast d'aquest home que no té memòria. I que m'has dit tu que és l'autèntic home, a veure quin és, perquè llavors em surt un vegetal a mi. Mira, l'home que no té memòria, és dir, per exemple, tu o jo, oi? Quan som subjectes, no? Quan som objectes, oi? Quan som subjectes, som l'home que tenim memòria, ens la saltem. Jo, per exemple, tinc una memòria claríssima de que m'han acostumat des de molt petitet a dinar, menjar 3 vegades al dia. Doncs ara, de sobte, em dono la gana d'estar 40 dies sense menjar res. Què passa aquí? Anava a dir que t'has fet gran, perquè els nens tenen una gana tot el dia. A casa hi ha bufetades tindres, no? Suposo que t'han explicat, t'hem explicat aquí en aquesta classe, que això d'aquí és la infància. I ara estem parlant aquí, dels llens d'arribants, suposo que sí.
mena de cultura pugui sobrepassar els instints. De tota manera, no és veritat això. És a dir, aquí, per la banda inferior, per la banda pràctica, que no ens entretenim gaire, ja només estem treballant tota l'estona l'equador, per dir-ho d'alguna manera, no? L'altre, el de baix, el de dalt, que hem parlat bastant, doncs no m'entretenim gaire. Però no té els nens. Tenen això d'aquí? No t'has trobat moltes vegades que el nen, el pare o la mare diu que no porta taula i la nena vol deixar de jugar. Bueno, doncs el nen no sempre té entretenir el costum. El que passa és que tenim idees estereotipades dels nens i dels animals i de tot això. I els tractem com ens convé tractar-los, i prou. De tontos, d'inútils i no sé quan. Tenen un món que és el seu, que el veu diferent. Els tonolls li arriben per aquí. Sí, sí, però són més llestos del que sembla. I una vegada, quan estava a l'altre fet escolar, em van demanar als pares d'Unidos i fes una conferència sobre la llibertat dels nens. I bueno, vaig omplir tot perquè és un tema que era un tema maco, que anem dins el frac concretament. Doncs, i llavors, doncs, tota la conferència era des del néixer fins als 3 mesos. I es van quedar paradíssims de que des del néixer fins als 3 mesos us puguis parlar de la llibertat dels nens. Jo vaig estar parlant, la tinc en aquest moment, ja la guardo, oi? De quantes coses, diu un nen petit d'un dia o dos, ja comença a provar les seves forces amb els seus pares. Ja comença a fer coses, a fer-los la punyeta. Ja comença a acaparar espai. I si li deixes, te l'acapara tot, no? És a dir, vol fer de tot un present. Això és la definició de subjecte. És a dir, és impressionant, és a dir, els nens i altres coses. Deixeu-ho perquè ja ens ho anirem trobant. Sí, així em quedo sense saber aquest home sense memòria com és. No? Mira, no és... No és. Viu. No és, viu. Com una meva. No, la meva és. La meva... No, ja ho aprendré un altre dia. És la sorpresa, la capacitat de sorpresa. És a dir, no t'ho he explicat ja, no t'he dit la sorpresa de tots estem acostumats a menjar sempre i de repente et passes 40 dies sense menjar. Ja t'ho he contestat, i dius que no t'ho he contestat. És a dir, és la possibilitat d'actuar independentment de la memòria. És a dir, que la memòria no en tingui. Està molt bé que jo tingui memòria. Però no té mai, la memòria és una carteta, un ordenador, és una cosa que ho tens i tanques quan vols. La memòria no la tenim mai, és una cosa que tu tens. Home, no la tenim o la tenim? Home, actua amb el subconscient i tal. No, i en el conscient, i en el conscient. T'emotiva, però la memòria és sobretot cultural. Home, sí, et fabrica, clar, et fa. No, per tant, el jo és una altra cosa, eh? Si tu mateix vas estar dient el que tinc jo ara. Per això dic que l'home sense memòria no és res, perquè no són... La memòria... I què quedem, ara? Són els maons, és tot el que el fa. Bueno, però una cosa és els maons i l'altra cosa és la construcció. Ja, és el mateix... Amb els mateixos maons pots fer 15 coses diferents. O no? Sí. Sí o no? Sí, clar, i pots construir una persona a barranc, o pots construir una persona comunicativa. Una vida pràctica. Una persona amb maons pot fer una casa d'una manera o d'una altra. Sí. Aquesta possibilitat de fer coses diferents, això és el joc. Això és el subjecte. I els maons a la memòria. Sí, però per exemple actualment estem construint... T'he contestat o no t'he contestat? Home, no, jo encara no concebeixo l'home sense la memòria. O no m'escoltes o no m'explico, no sé. No, l'home sense la memòria no puc concebir. Però ningú parla que l'home estigui sense memòria. El que dic, l'home no és memòria. Ah, no, ni és la memòria. Ni és el cos. L'home són protons, són tot això i després... Això és memòria, això. Això són totxos encara. Encara no és el que et vull dir jo. Jo vull dir més que això. No, sí, no. Diu sí, però és que no. No, esclar, aquest home no el veig, jo miro un home i és la seva memòria. O sigui, tu ets enxinat perquè tens la memòria que tens. Si no, si tu haguessis nascut a Extremadura, la meva ara portaries si molt més a l'altre. Tu no creus que dues persones poden tenir la mateixa memòria i ser diferents? La mateixa memòria no pot ser, la mateixa memòria. Tu amb 15 tots... Tu ara estàs veient una parella... Tu amb 15 tots no pots fer dues construccions diferents. Però jo volia dir és que tu ets el que has après. No, que no, jo sóc més el que he après. Sóc el que he après i el que faig amb el que he après. Esclar, gràcies a haver après el que has après pots fer el que fas. No, però puc fer moltes coses diferents. I haver après el mateix. No, però deixa compte que de la salut d'Extremadura, aquell home no pot fer res perquè no té memòria de més coses per poder... Però és que tu, quan em dius això, et confons amb tu mateix. Perquè per una banda estàs dient que té memòria i per altra banda estàs dient que és memòria. Què dius? Que té o que és?
Té memòria també, però la seva memòria l'ha fet com ells. No, no, contesta'm. Tu quan em preguntes si l'home... Té la mateixa memòria que tu, que vas fer la manada per les coses. Contesta'm la pregunta, deixa'm la pregunta. És, l'home és memòria o l'home té memòria? Què preguntes les dues coses? Home, l'home... L'home... Sí, a veure si m'explico. L'home social, l'home actual... Contesta'm la pregunta. L'home és memòria o l'home té memòria? Digue'm, contesta'm. L'home té memòria, no hi ha dubte, perquè si no podria ser memòria. És una part segura, però tu diverses vegades dic que l'home és memòria. Jo pregunto, és només memòria? No, clar, i els instints que estan actuant igualment a sota... Els instints són memòria, col·lectiva, biològica. L'home és més que memòria i instints o no? Home, esclar, i disposa de la biblioteca municipal i de la... Això és memòria. Per això et dic, és molt més. No, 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 és molt més, no, perquè tot l'estat m'està dient el mateix. Un moment. Exclusivament en el terme aquest de la ciència. Llavors, ell està parlant de l'home, i quan parla de l'home, vol dir l'home amb el cotxe, inclús, ja. Bueno, però jo ja estic d'acord, però és que jo veig el cotxe amb l'home. Sí, però ell inclueix... Què vol diferent del cotxe? Per ell, l'home inclueix el cotxe. Sense cotxe ja no hi ha home. Però això no ho havia preguntat. És igual. Però em sembla molt bé, això. Això vol dir que l'home té memòria, o té cotxe, o té instints, o té el que sigui. Però la pregunta que jo li faig és, només és això, l'home? No, esclar que no. És a dir, quan tu tens un cotxe aparcat allà, allò és un home? Què li falta? Li falta el principal. Però el cotxe és com la roba, home. L'home sense la roba... No, no, l'home sense la roba, no, la roba sense home. Escolta'm una cosa, l'home... No, el cotxe sense home. Què li falta? Què li falta un cotxe que té home? Què li falta? El cotxe sense home no existeix. Com que no existeix? Per això abans no existeix. És una peça que hi ha allà que no... I què li afegeix l'home? El que fa que les coses siguin el que són. Bueno, però... Aquesta taula és una taula perquè nosaltres hem dit que no servia de taula, però això pot ser una arma... I què és aquesta cosa? Què és aquesta cosa que fa que el cotxe sigui el que és? Doncs que nosaltres li posem gasolina, nosaltres el conduïm, nosaltres li donem sentit. La paraula nosaltres, no la gasolina i el sentit, sinó nosaltres. Això mateix, clar. Doncs el nosaltres no és ni la gasolina, ni el sentit, ni l'instint, ni el cotxe. Ni la memòria. El nosaltres és una altra cosa. Bueno, però aquesta altra cosa que m'ha de veure a mi. Però si ja la veus, si estàs dient que és necessària perquè si no les coses no tenen ni sentit. I el que l'has vist, el que abans no vols reconèixer. No, ja m'ho pensaré, però no. Si tu penses, la part de memòria. Home, esclar, però també ho dic, o sigui, que tindré molts problemes. És a dir, fixa't que és ser present a si mateix, l'autoconsciència. Que cap memòria la té. La memòria no té autoconsciència, ni cap cotxe, ni cap instint, ni res d'això. Aquesta autoconsciència que tenim nosaltres mateixos? Això és el subjecte. I en realitat encara potser és el que mira l'autoconsciència. Doncs vinga. Cada dia més d'un sí. El que passa és que tu ara amb això el que estàs dient és que a darrere, és a dir, els objectes estan davant, diguem-ne, però a darrere hi ha molta història, és a dir, hi ha un camí. Ah, exacte. I llarg, eh? Jo estaria d'acord amb el que has dit tu, o sigui, completament d'acord. Esclar, jo m'estic entre els dos extrems, no? El moment i la ciència. Sí, sí. Estic entre mig. Que és com està el subjecte. Sí, sí, m'estic movent. O sigui, ja entenc coses que dius, ja. Però també entenc el que diu ell i també entenc el que estàs dient tu. Tens una sort perquè ell no m'he entès. No, no. El que passa és que és un problema d'això. Ara jo soc això, doncs si entenc això seria el doble d'important, no? Si és important per tenir, és important per mi mateix. Fixeu-vos que en aquest dibuix, el subjecte és com una espècie de ceba, que ho té tot, tot junt, tot concentrat en un, que és aquest present, diríem. El que passa és que la major part de persones tenen un present molt prim, és a dir, només tenen la capa externa de la ceba. Li falta, per exemple, tenir present el seu animal, el seu vegetal, el seu mineral, etc. I mirant cap amunt, tenir present la seva pertinença a la comunitat humana. És a dir, tota aquesta presència seria el jo. Però fixeu-vos que el jo no és abstracte, és a dir, el jo no és una cosa genèrica, el jo és el que jo visc. I per tant està en un moment del temps, és a dir, jo estic vivint el que els fenòmens d'avui em donen. Entenem que els fenòmens d'avui és tota aquesta llista, tot això. Perquè hi ha coses animals, coses vegetals, coses minerals, etc. Per fora.
I ara anem per dintre. Això d'aquí dintre, jo he posat el 9, he tingut de posar el 8, oi? En què es viu tot, però més enllà de mi mateix. Oi? Però aquí, diguem-ne, s'hauria d'anar posant a cada un, el que passa que només he posat amb el primer i l'últim, oi? Perquè en realitat és el 0, aquí toca tot així. Oi? Però, vull dir, en l'eternitat es viu tot sempre. Tot sempre. D'acord? Per tant, tindrien d'anar-hi tots, sempre, tot. I només n'he posat un, perquè és tot això el mateix. En realitat, d'eternitat només hi ha un a tots els nivells. Això nosaltres, amb aquest camí que deia ell, del procés cap a l'autoconsciència, no? Doncs podem parlar d'ànimes col·lectives humanes, l'ànima col·lectiva dels homes, l'ànima col·lectiva dels animals, l'ànima col·lectiva dels vegetals, però en l'eternitat última, en el moment últim, tot això és un. És la plenitud total de tota la història i de tot l'espai i de totes les formes, i totes viscudes, com si diguéssim, és el centre de control de l'univers. És a dir, la cabina de control de tot l'univers. El punt de partida. Fixeu-vos que en un avió, qui és l'home més lliure de l'avió? El capità, perquè ho té tot allà, tothom ho veieix, tot depèn d'ell. I pot jugar amb l'avió o pot ser professional i portar la gent molt sèriament, sense fer cap sotrac i tal, no? Pot fer així, fer el ximple, d'acord? Però ell està situat a la cabina, on tot el que més depèn d'allò, tant sigui per jugar com sigui per funcionar, per utilitat, no? És a dir, tant sigui per la banda d'allà com per la banda d'aquí, doncs la llibertat autèntica està en la cabina de bando. És a dir, quan jo dic que jo sóc lliure, dic una metàfora, perquè jo no sóc lliure. El fet de ser una part del tot ja em fa que no sigui lliure. Només seré lliure en tant en quant jo comuniqui amb el tot. Això és la llibertat plena. Eh, que ho veieu, això? Fixeu-vos que estem dins del principi d'unicitat que diu el tot és en cada part. És a dir, si jo sóc capaç de viure aquest principi, que seria la part aquesta profunda que va darrere del subjecte, no? Si jo sóc capaç de viure el tot en mi, jo sóc plenament lliure. Però llavors jo haig de perdre, és a dir, haig de tocar aquest fons, i aleshores ja perdo la noció de que sóc part. Ja és el tot la mort. Ja ve l'unicitat. Exacte. Si voleu una petita anècdota que explicava el pare Estanislau de Montserrat. El pare Estanislau és un monge de Montserrat que va reiniciar la vida eremítica. Els monges són cenobites, són un millor en comú. I ell, doncs, va demanar al pare abat de viure sol, i tal com havia hagut ermitant sempre per Montserrat, doncs després va perdre. I encara quedaven les ermites per allà i no li deixaven, és que es va posar molt malalt. Llavors ell va dir, jo em curaré si em deixeu viure sol. Va fer un xantatge. I sí, sí, el van deixar i vivia amagat a darrere de la cova de Montserrat. A darrere una ermiteta. I la gent no ho sabia, la gent anava a la cova i no sabia que ell estava allà darrere. Va estar 6 o 7 anys sol allà, completament. Després li van habilitar l'ermita de la Santa Creu, que està damunt del monestir, un lloc molt maco. Bueno, molt senzill, molt maco. I allà, doncs, va estar allà, si podia anar per dintre del monestir, amb unes escales que hi ha de la roca. I se pot anar per fora per les escales de la Glòria, un caminet que també hi porta. I va començar a anar-hi gent, i bueno, va ser corrua feta, vull dir, entrava i hi havia més gent, tant que al final va marxar d'allà, se'n va anar a Palestina, allà, va viure no sé on, a Belém o per allà. I ara està al Japó, en una illa solitària en el Japó. Doncs, aquest home, jo hi havia anat moltes, diverses vegades, allà. Inclús havia estat en una ermita veïna durant tot un estiu amb ell, etc. Bueno, amb ell no, sense ell, separats. Quina? L'ermita de Sant Dimas. La coneixes? Sí. Bueno, doncs un dia em va explicar, oi, que ell coneixia molt la vida dels sants, diguem-ne, de l'església ortodoxa russa, dels ortodoxes orientals, i que una vegada en un monestir de per allà de Rússia, doncs va desaparèixer un monjo. No sabia què passava. I aleshores, al cap d'un temps, un dia va venir un pastor i els va dir, miri, en la clariana d'aquell bosc que hi ha tal lloc, doncs hi ha el monjo aquest home mort. I bueno, van anar allà, va veure que sí que estava mort allà. I va explicar, i li va preguntar com és que està mort. I miri, jo el dia anterior vaig passar amb el ramat per dintre del bosc i en la clariana, al vespre, vaig veure que l'home estava com en èxtasi i que anava dient, soc Déu, soc Déu, soc Déu. I el dematí següent vaig pesar i estava mort. I res més, no explica res més, només explica això. És a dir,
que és curiós això. Una paraula que no sé si es pot dir així, és dir, no sé si és del tot correcte, s'ha d'endevinar, no? Què vol dir? És dir, m'he desfet, o m'he transposat, o digueu-ho com vulgueu. No? Però vull dir, arribar a situar-se a la cabina de Manduix és l'eternitat. Doncs, està una mica explicat d'aquesta espècie de geometria, això també és divertit de veure, així és com mi bunyigo, eh? Com una cosa bonica, divertida, un joc, és pop art això, op art, art òptic, eh? Doncs està així. Però veieu per tant que hi ha uns moviments, diguem-ne, de la temporalitat molt diferents en un lloc que en un altre, i també parlaríem inclús de la temporalitat cap avall, cap al nen petit que no en té, que la perd la temporalitat, i cap a dalt de tot, que també es perd. Que és el que fem nosaltres aquí en aquesta classe. Nosaltres fem aquesta classe allò que posa allà teoria. Sí, tots aquests esquemes que fem i tot això, diguem-ne, són uns esquemes que poden valdre per qualsevol etapa històrica, per qualsevol persona. Doncs, són així. Bé, doncs, armats de tot això, el pròxim dia, perquè ara ja que és l'hora, començarem a l'escala de la glòria aquesta, a pujar-la cap amunt. D'acord? Però és un plaer. Bueno, ens hem parlat, una mica de gimnàstica. No, és que jo crec que és el que no, jo no l'entenia. Què passa? Que a Occident es costa molt d'entendre coses tan elementals com tota la ciència és falsa si no hi ha un ull que mira el microscopi. I l'ull del microscopi què és? És química, també. La química no veu. La química és vista, però no veu. Sí, sí, tenen raó. Sí, però és que la consciència què és? I llavors quan dius què és, vas a parar una altra vegada la memòria, vas a parar una altra vegada la química, vas a parar els instints, etc. Per la més, ens anem volant. Molt bé, gràcies de la vostra assistència. Sí.